Han passat 6 mesos de l'accident del tren de Sineu i demà començaran les obres de restauració del mur que en va ser la causa. Avui, però, ja han fet les tasques de revisió topogràfica, la passa prèvia per començar el gruix de la reestructuració. Es refarà el mur de Bellnou fins a arribar al pont. L'obra costarà més de 2 milions d'euros i durarà 3 mesos. El procés ha estat molt criticat per la lentitud.